És més dur del que em pensava. Es más duro de lo que pensaba. Ya casi no puedo. Quasi no puc. Pel camí han trobat un monument. Es diu Sepulcre Megalític de Cal Arenes. Aquí veieu el d'això. I ara continuaré caminant. Ja no puc més. Agafant forces. Cogiendo fuerzas. En català, agafant forces. I he arribat a un santuari. Aquí al santuari de Corredor hi ha un restaurant. Un dia tindrem que vindre aquí en plan tranquil i menjar. O podem quedar-nos a menjar ara i ja caminar un altre dia. Hola. Casi nos matas, Santuari del Corredor. Està bé. Ara continuarem la caminata. Panoràmiques, vistes panoràmiques, corredor del Mont Negre. Bueno, de moment ja porto 8 quilòmetres i mig quasi. Suposo que una miqueta més, falta menys. Arribaré aviat. Mira quines vistes, tu. Val la pena, Que s'hi arriben. Però mira que han trobat pel camí. Mira quina cosa més boniqueta. Ui, la Blancaneus. Ai, tatu. Mira el natrenant. Oh. Escolta, estem arribant bé per aquest camí. Falta poc ja, no? Oh, estem fet caldos. Adéu. 18 quilòmetres aconseguits.